Aquests darrers dies han estat molt acompanyats de música amb el Mercat de Música Viva de Vic, aquí, a tocar de Cardedeu. Doncs bé, reviurem com eren els seus orígens, molt marcat per l'oferta adreçada a professionals i no tant als concerts de gran format que ara omplen la plaça Major de Vic. Era l'any 1989. Començarem amb música. Aquest cap de setmana s'ha fet a Vic una mena de mercat de música, una cosa així com jo compro, jo ofereixo. Sens dubte que el fet d'oferir determinades actuacions musicals, sobretot de gent jove pràcticament d'arreu de Catalunya, ha fet que hi anessin molts promotors, molts mànagers, i han anat a veure què hi havia en el conjunt del panorama musical català. Les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu van anar a Vic i aquest és el reportatge que us hem preparat. Aquest cap de setmana, de pont molts, s'ha celebrat a Vic el primer mercat de música viva. Primer mercat d'aquest tipus que se celebra a l'estat espanyol a imitació del que se celebra a París. Des de dijous i fins diumenge han desfilat per la capital d'Osona 180 grups catalans, representants dels més variats estils musicals, des de la dansa clàssica fins al pop-rock, passant pel jazz o els boleros. Durant aquests 4 dies, Vic s'ha omplert de música. Al recinte firal s'han instal·lat els estands de promotors, agents artístics, grups independents, escoles de música, institucions, un banc de dades i una maquetoteca que ha permès ordenar, classificar i posar a l'abast un conjunt de músiques enregistrades que actualment es troben disperses entre grups, mànagers, revistes, emissores i d'altres elements del món de la música i que plegades haurien de permetre potenciar la seva utilitat i facilitar la tasca als seus usuaris. S'han muntat 8 escenaris arreu de la ciutat. Cadascun ha estat destinat a un gènere musical determinat. El primer, el pàrquing de la Casa de la Caritat, per actuacions de tots els gèneres. Un altre, la plaça Major. A la plaça Abat Oliva, amb jazz, dansa i clàssic. La plaça dels Màrtirs, per a música tradicional, d'animació i pop-rock. El Casino de Vic, per a boleros, cabaret i clàssica. L'Església de l'Hospital, amb una programació exclusiva de música clàssica. L'Església de Sant Domènec, seu de la i el bar Nexus, que s'ha encarregat d'acollir concerts de pop-rock. A més d'actuacions musicals, s'han organitzat un seminari sota el títol Música i Gestió, adreçat als responsables dels programes culturals d'empreses i institucions per tal d'ajudar a professionalitzar i racionalitzar el món de l'animació en l'àmbit de la música i la dansa. Celebrat a la sala d'actes de l'Escola d'Arts i Oficis, juntament amb diverses activitats complementàries dedicades al jazz, les habaneres, el negoci de la música, els mítics Beatles i una fira del disc usat ubicada al claustre de l'Escola d'Arts i Oficis. Els organitzadors del mercat pretenien posar sobre la taula l'actiu musical de Catalunya per tal de potenciar els contactes entre els joves músics, encara poc coneguts, i les cases discogràfiques, bàsicament. I és per això que en aquest certamen s'ha convocat també el sector comprador, empresaris de sales de festes, discoteques, tots els regidors de cultura dels ajuntaments i gestors culturals d'entitats públiques i privades. Malgrat les bones intencions, però, va fallar alguna cosa i algunes notes van desafinar fortament. Els grups més coneguts, els que ja són a dalt i no necessiten de cap mena de contacte amb discogràfiques o productores, no van assistir al certamen. Sembla ser que aquests artistes demanaven una bona quantitat de diners per la seva actuació i com que els organitzadors van denegar la proposta, no van anar a Vic. D'aquesta manera, l'oferta musical va patir una baixa important i aquests músics van donar exemple d'un dubtós companyerisme. Tot i amb això, aquest primer mercat de música viva de Vic ha tingut força èxit i els 180 grups que han passat per la ciutat n'han sortit contents i amb una valoració global positiva. Aquest any, l'àmbit del mercat ha sigut primordialment l'artístic, tot i que en edicions successives es pretén ampliar els sectors industrial i comercial del món de l'espectacle. Jack!
ja que fem un programa musical, us deixem anar una altra de les nostres perles musicals. És un concert de Brahms del 1993 amb un molt jove, però igual de calb, Francesc Ribera, Antitot, que era per festa major. Les imatges són en blanc i negre i no per la seva antiguitat, encara que faci més de 20 anys, sinó per la conservació de les cintes. Amb l'ambient força caldejat, quan ja era un quart de dues de la matinada, els Brahms va començar el seu concert. Moltes hores de canya, de gresca i de molta, molta, molta marxa. Avui, per anar de festa, canviem d'emplaçament. Ja saps què passa a Berga, l'endemà tothom de sal torrent. Unes 350 persones es van aplegar al pati de Vila Paquita per seguir de prop el rock reivindicatiu dels Brahms. El públic, molt jove, va seguir el concert amb entusiasme, corejant les cançons i saltant i ballant. Els Brahms van tocar cançons de les seves més conegudes, El llop i les cabretes, Rock a la cort dels porcs, Apòstols de Bacus, i una en què s'il·lustra molt clarament el sentit de la seva música, La diplomàcia de la rebel·lia. A més de seguir el concert, el públic podia adquirir un uniforme complet dels Brahms, samarretes, mocadors, pantalons, i encara en una altra paradeta, muntada per joves de Cardedeu, es podien comprar elements diversos de caire independentista, molt d'acord en l'ambient del concert. Aquesta nit vola en caixa, aquesta nit no se la creu. Hòstia, si tu vas de baixa, avui tornes pel teu propi peu. Es pensava que somiava, va tornar a casa seu. El garrapat em es trobava, que d'un marge sortia d'uns peus. No sé si anava amb ara.